tasca parlaria d'una responsabilitat delegada per part dels homes històricament. Vull dir, no podem obviar que estem en un sistema masclista, heteronormatiu, i per tant, i sense el punt en què tot allò relacionat amb la concepció ha estat, més enllà de les raons biològiques, tot el tema de criança, tota la càrrega, a més, ha estat transferida a les dones, i per tant també se'ls ha transferit, és la interpretació, tota la càrrega de l'anticoncepció. Ha estat molt còmode, diguéssim, per un sistema masclista fer aquesta delegació de responsabilitats. No es pot canviar. I és que l'exec embarassada la dona. Jo, la meva parella, si fracassa, es quedarà embarassada ella. El que passarà només serà ella, la que parirà serà ella. I això no es pot canviar. Llavors, l'interès per no tindre fills no és el mateix el de la dona que el de l'home. Això és així. A l'home, jo el que veig és aquell home que, per el que sigui dit, jo no vull més fills, farà la sectomia que haguem dit. Podria ser que sí, tot i que és cert que la gran pressió d'un embaràs és més femenina, no? Som com més conscients, és el nostre cos, és el que està passant en el nostre cos, i el fet de nosaltres ser les persones responsables que ens prenem a la píndola o la que estem més pendents d'aquests mètodes hormonals, siguem nosaltres, no? Si existeix en homes, bueno, pot ser més... tenim una opció més, no? És com, vale, doncs és una cosa més, que potser si la dona, pel motiu que sigui, no pot, no vol, no li agrada tot el que és hormonar-se per no quedar-se embarassada, la parella està d'acord i ho poden fer, doncs és una cosa més, no? Tot el que sigui sumar serà positiu. Bueno, jo crec que seria una bona alternativa a les pastilles anticonceptives femenines. Podria repartir la responsabilitat de l'anticoncepció en la parella, i crec que sí que podria tenir una molt bona sortida. Hi ha menys possibilitats d'efectes secundaris hormonals, que en contrari la pastilla femenina sí que la tindria. I es podria, en una parella es podria repartir perfectament i ser més equitatiu. Com viu un home en l'embaràs no és com viu la dona. Això no ho vau dir, i això un dels problemes que estem tenint amb la integració, la igualtat de la mental, no sé què. La dona pareix, i són 9 mesos, lactància, la primera infància. Al compartir tot això, és molt maco dir-ho, molt difícil d'aplicar-ho. A l'home, l'instint paternal, hi he vist molt poc. Hi ha homes que sí, però no és el normal. Llavors, tot això és molt maco al paper, però quan tens que portar a la pràctica, és complicat. Jo penso que sí. També, a veure, podria ser utòpic pensar que arribaran a un mateix grau de preocupació per anticoncepció que tenen les dones, però sí, a veure, també ens trobem una realitat, que és que, diguéssim, a nivell de mètodes anticonceptius per homes, exclusivament, és a dir, que depenguin l'ús de la voluntat de l'home, és el preservatiu masculí, estarien intervencions ja més com vasectomies i a més, però bàsicament, diguem-ne, dels mètodes anticonceptius habituals estaríem parlant de preservatiu. I és veritat que evidentment hi ha molts nois, nosaltres veiem cada dia aquí al centre jove, que cada cop utilitza el preservatiu poc o molt, és a dir, els nois cada cop estan més preocupats, van prenent consciència, encara falta molt per poder negociar el preservatiu amb igualtat de condicions amb les noies, però sí que es va utilitzant, per tant, tot fa pensar que un nou mètode que pogués sorgir, que depengués de l'home, doncs segur que hi hauria un grup d'homes que el farien servir amb regularitat.